Després hi ha la fase 2, que és tot el desenvolupament de la primera fase. Com hem fet la comparació entre les dues obres, com la pell freda i el Johnny va agafar el seu fusell, la història és el seguit d'esdeveniments des de l'inici, nus i desenllaç, que passen tota l'obra. I després ve la trama, que és com s'organitza la història. I després ens vam fixar en la seva fundació, que eren un conjunt de símbols oposats que tenien tant el llibre com la pel·lícula, i tot i que eren molt diferents, però els tenien en comú. I vam elaborar el text final, que va ser l'examen. Després, el següent projecte va ser l'entrevista a un personatge fictici, perquè d'aquesta manera era com fer una entrevista a una persona real. I llavors vam elaborar aquesta entrevista fent l'entrevista a personatges diferents del llibre de la pel·lícula. I fer-li preguntes i respondre-les tu mateix a partir del que havies pogut interpretar sobre ells després de l'experiència. Però primer vam pensar, a veure, per què fer una entrevista a un personatge que no existeix? A partir d'un personatge de ficció podem entendre persones que són reals. La pell freda tracta sobre un matre de l'irlandès que arriba a una illa deserta de l'Atlàntic per fer el control atmosfèric de la zona. Però de nit se n'adona que hi ha uns monstres que l'ataquen. I a la illa també descobreix que hi ha un altre noi, que es diu Batiscafó, i que és el meteoròleg que hi havia abans. Bé, doncs aquesta història ha explicat la lluita per la supervivència entre els personatges i que per culpa d'això no ha deixat que fessin pactes entre ells. Por l'episodi de les explosions de dinamita, doncs estan en Batís i l'oficial atmosfèric recollint els cossos i passa això, i diu: no havíem acabat ni molt menys quan vaig veure la mascota al balcó. Seia amb les cames doblegades i s'agafava a les baranes com si la lliguessin a cadenes. Déu meu, vaig exclamar, Déu meu, mira-la, era qui gemega, va dir Mantis. Déu meu, està plorant. Aquí explica que les mascotes tenen sentiments com les persones humanes i que no són simples animals com ells es pensaven. La pel·lícula En Johnny va agafar el seu fusell tracta d'un noi americà que s'enrola voluntari a l'exèrcit per lluitar a la Primera Guerra Mundial i és greument ferit. Per les extremitats es queda cec, sord i mut i només li queda intacte el cervell, el cor i el genital. Pot té el cervell intacte i la capacitat de comunicar-se movent el cap. Quan l'ingressen es pensen que és un vegetal, però tot i així aconsegueix comunicar-se amb una infermera. Els militars aconsegueixen comunicar-se amb ell en Morse i ell els diu que vol ser exhibit a la gent de fora per veure quines són les conseqüències que té la guerra. Finalment, els militars diuen que no vol que sigui exposat el Johnny i ell, per no ser, demana que el mati. La infermera intenta aplicar-li l'eutanàsia, però se li impedeixen i finalment despatxen la infermera i tanquen en Johnny a l'habitació.